A aquestes hores de la nit, quan només falta una hora perquè comenci la campanya electoral de les eleccions europees del 7 de juny, voldria parlar-los de la seva importància, ja que tant el Partit Socialista com el Partit Popular acudixen a elles per a mesurar les seues forces. Tot un test del qual el Centre d'Investigacions Sociològiques, CIS, ens ha avançat un empat a 23 eurodiputats per a estos dos partits majoritaris. Per cert que el PP millora també respecte dels comicis anteriors. I del cas Gürtel, avui hem de contar-los que s'ha produït la compareixença de José Tomás, un treballador de l'empresa Milano, que ha arribat, per cert, al tribunal en el mateix taxi que viatjava un equip de televisió de 4, la cadena del grup Prisa. Tomàs, davant del jutge, ha tornat a caure en nombroses contradiccions. Ara ha dit que no sap si els tratges eren per al president Camps. I hem de parlar del conegut com a cas Salmó, en què apareixia imputat el vicepresident de Canàries, José Manuel Soria. El cas ha sigut arxivat pel Tribunal Superior de Canàries. Soria va patir una brutal campanya de premsa coincidint amb les eleccions autonòmiques, campanya en què va prendre part activa l'ara candidat socialista a les europees Juan Fernando López Aguilar. Avui, José Manuel Soria, ja és culpat, li ha exigit a López Aguilar disculpes públiques que encara no han arribat. Interessant i curiós l'assumpte i amb un important grau de comparació amb el que està passant ací. Bona nit, comença 24/9 nit, avui un poc més curt per allò de l'inici de les europees.